més confiança, més credibilitat amb les seves oportunitats i més ritme de creixement. De creixement en tots els sentits, eh? O sigui, per tant, com abordar les transformacions socials que tenia al davant. No, la ciutat... Jo crec que el canvi és tan absolut que la ciutat el que li falta és redefinir un model de ciutat i polítiques públiques municipals adequades a la nova situació. En aquest últim mandat jo crec que hem hagut de fer aquest tomb cap allà a actualitzar aquestes polítiques, i en els propers anys veurem la realitat, ens veurem davant del mirall. Jo crec que hem de ser capaços de prendre les bones decisions a partir de l'anàlisi de les noves realitats. I això vol dir que més enllà de decisions passades preses, que segurament, a més preses de forma conjunta, no vol dir que no puguem modificar-les, perquè la situació ens hi porta. Podem parlar de tot, hem de parlar de tot, i hem de refer coses, i hem de ser disposats a fer-ho. I això vol dir model de ciutat, model organitzatiu, model social. I crec que una mica resumint el tema és, com he comentat amb el Manel, més confiança, capacitat de treballar junts i aprofitar totes les oportunitats. Això és el que hem de fer en aquests propers anys. Que no sabem què passarà. Que estem dient, acabem de dir que el 2007 nosaltres plantejàvem uns escenaris que eren els que eren, i el 2008 tot això va canviar d'una manera absolutament radical i tenim una situació molt diferent, no? El que nosaltres podem preveure és això, però no sé què faran els mercats financers, l'agència Moody's, aquests que s'han augmentat el sou un 70% els que van provocar la crisi, i que ara que ens volen treure de la crisi, cobrant molt net, evidentment. Sí, aquesta gent no formen part de la nostra agenda de telèfons i per tant no podem saber què passarà. Però amb el que nosaltres podem preveure, jo crec que aquest és el